En Mario, en Bowser, la Peach i en Toad, en Yoshi se'ls empassa tots. No tenim diners ni mals decorats, així que Nintendo, deixa'ls enfocats! Home, Yoshi! Hola, Bowser. Què fas per aquí? Puf, passejo. Què et passa? Per què sones com deprimit? Ai, no sé, no et vull avorrir amb les meves merdes. Escolta'm, saps que som amics perquè compartim color de pell. Això és veritat. Llavors, pots comptar amb mi pel que necessitis, Yoshi. Vols que t'ho expliqui? Home, sí. Mira, Bowser, Digues, sí. tu no sé si te'n recordes, però... No. Fa un temps, tu i jo érem una mica els protagonistes d'aquesta merda. Vols dir els primers capítols on em tiraves la canya descaradament? I a vegades vaig treure profit. Bé, jo de vegades estava necessitat. Què vols que et digui? Mira, no sé, Sí. no trobes a faltar una mica aquells moments íntims que teníem davant la càmera, tu i jo, sols? Home, íntim i davant la càmera és un oxímoron. No! Aquelles mirades que ens fèiem tu i jo, mirant-nos fixament, que s'aturava el temps, que no hi havia ningú més. Yoshi! El de so, Yoshi! el d'il·luminació, el director, els productors, Estàs parlant dels tècnics? Dels... Què? i només existíem tu i jo. I després tornàvem al camerino. Sí. I dèiem, passes tu primer a la dutxa. No, passes tu. I passàvem els dos alhora. I em pixaves a les tetes. Vull dir... Perdó. Què? Nois, de producció, no heu escoltat això. Talleu-ho, Talleu-ho, us denuncio. Sí, sisplau, baixaria la meva reputació. En fi, Bowser, Eh, estàs una mica fart. saps què passa, Yoshi? Digue'm. Que jo, precisament fa uns dies, com t'ho dic per no fer-te mal, Això és el que m'agrada a mi. T'ho dic. t'ho dics, Oh, ja no, escolta'm bé, digue'm. vaig com penetrar el regne de Hyrule. Oh, quin fàstic de dona, no me'n parlis, És que vaig penetrar... Saps què vull dir, Yoshi? No sé si Home, m'entens. doncs que et va ensenyar el seu regne. Sí, em va exacte. portar- Em va ensenyar tot el seu regne, que justament havien passat la màquina de tallar la gespa. Oh, no sabia jo que el Hyrule Field li passaven el tall gespa. Sí, el field estava peladíssim, tu. Vas anar a veure el Long Ranch? Era longuíssim. Per més que cantava cap a dins, no hi havia final, tu. Vaja, i el tema de llet, què? Et va donar llet? Més aviat, com t'ho dic? Acaba-ho! Yoshi! Digue'm, guapo! Li vaig donar jo tota la llet, Oh! Yoshi! No sé per què, però m'està agradant aquesta conversa. Però escolta'm bé, Digue'm. Ai, t'he imitat. Oh! eres en Mario! És que m'he posat nerviosa. Na Zelda no ens està fent bé a cap de nosaltres, Yoshi, ho veus? Sí, està clar. Bé, escolta'm bé. Digue'm. Digue'm! El tema és que jo vaig penetrar dins del Hyrule Field, que estava peladíssim. Vas muntar a l'Epona? La vaig muntar massa estona. Llavors, escolta'm, el problema és que no em va satisfer. Vaja. No vaig sentir el mateix que he sentit altres vegades amb altres dinosaures. No sé si m'explico. Podríem dir que l'espasa mestra no es va il·luminar? L'espasa mestra, o sigui, diguéssim que jo apretava el botó, el mantenia, però no feia l'atac especial, m'entens? Bowser, Sí, digues. que no sóc gelosa. Bé, però el que t'estic dient, Yoshi, no m'estàs entenent. Home, que te la vas trincar. Però tu... Sí, però t'estic dient Què? que no vaig gaudir tant com amb altres dinosaures. Doncs M'entens? resulta... M'entens? Resulta que de dinosaures en aquest món, aviam què pensi que rumia, aviam pensa. Sí? Només hi sóc jo. Bé, doncs potser m'estàs entenent una mica. Bowser, Digues. només et preguntaré una cosa.
Digues. Estic molt nerviós. A la meva cova o al teu castell? Al meu castell acabo d'encendre les torxes i s'hi està ben calentó. Se m'acaben de posar els mugrons com el túnel del Cadí. Quina gana! Som-hi, Yoshi! Un segon! Què? Promet-me Sí, sí. que quan acabem de fer-nos 4 abraçadetes, I tant, sí. pensaràs en un pla per acabar amb aquella mala persona, per no dir-li una altra cosa. Mala puta! Ah! S'entenc. Ets molt correcte, Yoshi. Per acabar amb aquella... Ah! De la Zelda. Molt bé, Yoshi. D'acord, doncs anem que espero que no es cali foc amb tantes torxes. Som-hi, som-hi. Vols venir amb mi? Només escalarà foc a un lloc i serà el teu llet. La meva polla! Som-hi!